de llevar abans, amics. Ai, com es nota que estem de festa. Encara que sigui dissabte i dia del treballador. Exacte. Bé, nosaltres hem pencat de tal manera que us hem deixat a vosaltres que ens feu la propera secció, ja sabeu, és la crida de la competència. Hem preguntat durant uns quants dies a l'audiència de RAC1 doncs que resumissin en un titular els últims 10 anys de la vida de cadascú. Perdona que interrompi, ja saps que no m'agrada gens. No t'agrada gens. Interrompre. Te'n recordes que t'he dit que volia marxar a casa? Sí. Clar, tenia una recaiguda de la fimosi. Sí. Pues al final no, crec que ho podré portar. És bastant crònic, no? Sí, això és per tota la vida. I em quedo aquí una mica d'esclau de la Macedònia. Per lo que em volguessin elles. Què passa que diu aquest senyor? Sabe que l'enteniment que no hi troba. A veure, tranquil. Que m'ha sigut, moltes gràcies. Tranquil·litat. Què és això de sortir a joventut? Així, amb màniga curta, la senyoreta té una miqueta de pèl, o algo així, no? Una mica de pèl. S'ha congelat el somriure, Molt bé. Això és Macedònia. Bé. Deixeu parlar, Natza. Exacte. Natza Ferrer, bon dia. Bona tarda. Apropa't al micròfon. No, jo al micròfon estic apropat, però és que això és un desastre, de debò. T'has d'apropar més. A mi ningú m'ha dit que aquí no hi hauria una taula. Si jo vinc a fer ràdio, vale que estigui en un teatre, a mi ningú m'ha dit que no tindríem una taula, llavors jo m'he posat uns pantalons qualsevol perquè no pensava d'això. Normalment van faldilla. Vam trigar unes 6 hores a fer amb aquest autobús fantàstic de Barcelona-Figueres. Vam venir per lateral. Calla ja, Jean Paul! Vam venir per lateral de la... Callis ja! Deixi pau. És que jo un dia de festa. 6 hores, Barcelona-Figueres, però el pitjor no va ser el viatge, sinó que és que el Basté no va parar de cantar en tot el trajecte. I no l'heu sentit, jo espero que avui veig que la gent... No, espero que no el sentiu. No, jo espero que no el sentiu, però veig que la gent del món a RAC1 té poca vergonya en general, i llavors, bueno, és igual, el Basté acabarà cantant. No insultis els companys, és de supermana persona, que és el que és. Hem trigat 6 hores a venir, que no m'has deixat dir perquè hem vingut per lateral de la Gran Via. Jean Paul, compra't un xip això. No el suporto més. Bé, Natza, de tota manera. A més, avui no necessitàvem cap becari. Sempre passa igual, li doneu pas i fins que no llegeix el missatge passen 4 hores. I ja està l'altre. I aquí la dona està dormint, bueno, molt bé, quin desastre. gent que ve al teatre i dorm. Resumiu els 10 anys de la vostra, els últims 10 anys de la vostra vida. Per cert, el que fa la penya per una gorra de tractor, o sigui, d'anar amb un tractor, Sí senyor, hòstia. Una ràdio que és d'un grup com La Vanguardia, d'un diari, un senyor que és un conde, que té una calarada impressionant. Collons, en lloc de regalar una gorra, regaleu un descapotable cadascú, hòstia. Collons, almenys el diari del dia. Hem començat 4 vegades aquesta secció. Home, va. Doncs llegirem un missatge per no ser dit de la secció perquè algú ens ha enviat coses. La gent resumeix els seus 10 últims anys de vida amb un titular. Què ha dit la gent, Natza? Per exemple, la Toli Oli, que només amb aquest nom ja hauria de tenir un judici civil, però bueno, diu, si tus ojos no quieren ver las hostias que te pegas. És el resum dels 10 últims anys d'aquesta noia. Óptica Figuera, allá donde fuera, haz lo que vieres, y si no lo vieres, Óptica Figueres. Això és com el campar, però ben amunt. Moltes gràcies. Anava a demanar un aplaudiment pel Justo, però no ha calgut. No ha calgut. Soc aquí, també conegut. Com tu penses, rimar? Moltes gràcies, el mejor. Era Figueres. Era Figueres. Quan vulguis la publicitat tu mateix. Sí, home. Per nosaltres no. No cal que me lo digas, Natza. Segon missatge. La Geni. La? Geni. La Geni. Geni. Ai, com a directora d'aquesta... Exacte. No, es diu... La Geni Sallent. La Geni Sallent. Es diu Eugeni, no Geni. Tota la vida li he dit la Geni. Però vostè ho veu... O que és un home. És un home. Has de veure de coses que es fan avui la gent de l'estètica. Que no. Que semblen dones, Que no té res a veure amb l'estètica, és un senyor, jo ho he estat sempre. Galines que ens fotran fora. Sí. En fi, la Geni diu, decepció permanent
d'una optimista resistent. ¿Quieres ser optimista? Revísate la vista en Óptica Figueres. Óptica Figueres, allá donde fueres, haz lo que quieres. Y si no lo vieres, Óptica Figueres. Si trucas, harás oferta. Si compras una ley de contacta, de regalo, La otra. un clauel. Es que los tenemos de stock. És fatal, això, aquesta oferta. Justo, no se li va bé ni Déu. Este convidat tots a Canzán, premio pago de 10 euros. Molt bé. Endavant. Un tercer missatge d'una dona que es diu Dolors, amb aquest nom ja es veu que una no pot arribar massa lluny, i el titular és dues criatures, un casament i un divorci. Guaita, que bé. El meu seria 4 iogurines i un funeral. No necessàriament per aquest ordre. Primer se me va morir l'Arturo, primer seria el funeral. El meu Arturo. No comences. No, que ens va deixar nosaltres dos sols. A mi el Cisco. Sort que el Cisco, doncs, bueno, jo l'he tirat endavant jo sola. L'he pogut educar. Així va el Cisco. Així va el Cisco, així va el Cisco. No comencem, eh? No comencis tu! Mon fill és una persona respectable. No fem el pallasso. Per favor. Sisplau, ordre. Un altre missatge, Natza? Seria l'últim? Seria l'últim. No, però si seria l'últim espereu que el busco perquè... T'estàs fent fora, nena. Molt bé. Anem a l'últim missatge d'aquest matí. Bueno, el nom no els dic. Rincón del Bufón escriu. Rincón del Bufón, com jo. Atenció, el titular diu convivència, matrimoni i paternitat. 3 experiències i un sol sentiment. Marxa! Bona nit. Ara m'agrada